De seguida, aquí a Fórmula Lesan, la tele, a la ràdio, però abans tenim els nostres advocats de Català Reinon. Jordi, com estàs? Doncs mira, ara mateix el Jordi s'està incorporant, Albert, acaben d'arribar i estem molt contents perquè ja tenim també a la Gemma amb nosaltres. Hola, bon dia. Hola, ¿qué tal? Buenos días. Ya estás recuperadeta, ¿no? Bueno, esto dura, dura y duele, pero que duele. Sí, porque el tema de las costillas, si doy fe, es doloroso, Un pequeño accidente yendo en moto que parecía poca cosa, pero oye, las costillas al final hay que recuperarlas bien, Gemma. Sí, es algo que no te das cuenta hasta que te pasa. Ara, ja està recuperada. El que li va donar el cop a begut oli, perquè... Sí, jo també ho vaig pensar. Quan sàpiguen qui és la Gemma diran, mare meva, si me hubiera evitado el golpecito de marras porque le va a caer la del pulpo. Pobre, un buen hombre, estuvo todo el rato llamando a ver cómo estaba y tal. No me vio. Se portó bien contigo, entonces. Sí, Gemma, buen hombre, pero lo que no vamos a hacer es no ir a por la indemnización que te toca porque tú llevas unas semanas fastidiada, o sea que es así. Ay, la sort és que anaven a 10 o 15 quilòmetres, és que estaven ja quasi per parar el semàfor. No me vio y bueno, pues en las motos siempre pasa eso, tienes la de perder. Pues oye, hablando de golpes, tenim una consulta semblant, per ser al telèfon de Català Reinon, 93 201 57 27, Què ens pregunten, Laura? Doncs mira, tenim una primera consulta que diu: estaba parado en un semáforo cuando un coche me golpeó fuertemente por detrás y té problemas de cervicalgia. Diu, ¿me espero a ver cuánto tiempo estoy de baja antes de pactar una indemnización? ¿Qué le recomendamos? Pues, a ver, claro, es decir, que el pactar no se puede pactar así como así, sino que hace falta toda una serie de pasos, que es lo que decimos, sobre todo pues la estabilización de las lesiones, y a partir de ahí pues podamos valorar realmente hasta dónde llegan los daños, qué puntos nos pueden quedar como secuelas. Es importante, a nosotros nos gusta llevar ese accidente desde el principio, porque cuando tienes un accidente, pues bueno, te surgen muchas dudas o muchos problemas a la hora de asistencia sanitaria, a la hora de, bueno, pues todo esto vamos acompañando un poco al accidentado desde el inicio hasta el final. I a més, aquest tipus de lesions el que passa és que després, al cap d'un temps, poden tornar a sortir. És a dir, sembla que t'has recuperat i de cop i volta pues, tornes allà d'això. Llavors, aquí la urgència, des de l'uno, no és gens aconsellable. I el que sí que és veritat és que això que expliques, això d'estar en el semàfor i que et vingui un cotxe que no et veu, que està pensant en les musaranyes i tal, que la moto està allà tranquil·la sense pensar-s'ho, et peguen un cop a darrere i la sotragada que et pega a l'esquena és important. I a més, tema de cervicals és molt complicat. És això. I normalment quan et donen per darrere és culpa del que t'ha donat, no? Això segur, clar, sí. O sigui, que està la moto allà parada, doncs bueno, pot ser que el cotxe no la vegi, estigui pensant en no sé què, mirant on té que anar, l'adreça, buscant aparcament, vés a saber. I hi ha un temps límit per demanar la indemnització? O no? Sí, home, aviam, els accidents així de reclamació per danys és un any. Un any? Un any des de l'estabilització de les seqüeles. O sigui, no és exacte des del dia de l'accident, sinó des de la recuperació. D'acord. Molt bé, doncs el telèfon de Català Reinon, 93 201 57 27. Recordeu que estan a l'Avinguda Diagonal 449 de Barcelona i també al carrer Església número 7 de Sabadell. Laura, tenim més consultes? Sí, tenim una consulta empresarial que ens diu que l'any passat em van fer una inspecció a l'empresa i vaig haver de pagar molts diners per culpa dels gestors, dels meus gestors. Jo feia tot el que em deien, però es veu que la cosa no va anar bé. La pregunta és, els puc denunciar? Aviam, si l'error efectivament és d'un gestor, un assessor que no ha fet bé la seva feina, sí. El que és veritat és que moltes vegades el que succeeix és que és el propi client el que vol pagar menys, pregunta a l'assessor què hi puc posar-hi, que no sé què, i és l'assessor el que li diu això, cuidado, perquè no convé o no està del tot justificat, però és el client el que insisteix, clar. Davant d'aquestes situacions, vull dir, sempre és conflictiu. També ens pregunta, perdona Jordi, diu, ¿podés llevarme la gestión de mi empresa y la denuncia en caso de que quiera hacerla? Perquè clar, ells voldran canviar de gestoria, clar.
Sí, no, i a més, aviam, la reclamació estarà aquí molt important el tema de la prova, si es pot acreditar si era un error de l'assessoria, com bé dic, una estratègia simplement empresarial, que a partir d'aquí, pues, bueno, és el que està passant ara amb els esportistes d'èlit, no? Vull dir que el primer és apoyar-se amb la culpa a l'assessor, i la veritat és que potser el que tenia la voluntat de no pagar els impostos aquí és el propi jugador, no? I per tant, bueno... Això s'ha de mirar molt amb lupa, no? Perquè, sí, però hi ha una cosa que està clara. A Català Renon no són simplement una gestoria. Poden portar la part de gestió, però com sempre ens expliquen la Gemma i en Jordi, com som també advocats, podeu combinar les dues coses, que hi ha un problema, sou advocats, que heu de portar la gestió, teniu l'apartat de gestió. És que és una combinació perfecta. Clar, i l'assessorament previ, és a dir, que aviam, nosaltres tenim molta experiència amb inspeccions d'Hisenda, amb requeriments per qualsevol cosa. A més, ara s'està donant el cas de que els requeriments són com molt continuats. Per què? Pues perquè ara la revisió ja no les fan funcionaris, sinó que ho fan ordinadors. Ostres. I per la petita coseta que sigui, salta i l'ordinador ja et fa el requeriment, no? Llavors dius, home, és continu el tenir que estar fent bé les coses, el tenir que presentar a Hisenda justificació de tot el que s'està posant, de com s'està portant, i per tant, bueno, pues és molt bo tenir un assessorament previ del que convé i del que no convé. Molt bé, 93 201 57 27, si teniu una empresa, esteu a punt de començar-la, si voleu bona assessoria, evidentment estareu en bones mans a Català Renon. També diuen, en mi bloque de pisos nunca ninguna gestora nos ha llevado. Diu, es un bloque familiar y siempre ha presidido la misma persona. Diu, yo compré mi piso a uno de los hijos del presidente. I ens diu, clar, ¿tengo derecho a ser presidente? A pedir una gestora externa? Entenc que, clar, en aquest bloc només vivien els fills i els pares i companyia, i ara, clar, un dels fills ha venut un pis i la persona nova vol tenir els mateixos drets que els fills. Home, i els té, és a dir, com a propietari els té. Per tant, evidentment, el que hi ha que anar és anar a les juntes, exposar les circumstàncies i que l'ordre de la presidència i de vicepresidència, de tresorer, tots els càrrecs que hi hagi, si és una petita, potser només hi ha una presidència, doncs, bueno, té que ser amb els ordres que la llei estableix i amb els plaços i amb tota la... Vamos, que tothom tingui dret al seu exercici. O sigui que, efectivament, no es pot imposar el fet de que sigui tota una família i només n'hi hagi un que sigui estrany, doncs que aquest com que no decideixi res, no? Vull dir, té els seus drets i, evidentment, els pot reclamar. Porteu la gestió de blocs de pisos, vosaltres, a Català Renon? El tema d'administració de finques, d'una finca de 100 pisos i portar l'administració, això no ho fem, perquè és una qüestió de que fan els administradors de finques, que ja són els que ells tenen tot el tema de rebuts, de gestió molt diària. El que sí que fem nosaltres són tot el que són reclamacions, procediments, actes, quan hi ha conflictes a dins la comunitat. O sigui, la gestió diària no, perquè és una qüestió que ja és un altre tipus de negoci, un altre tipus d'activitat. Però sí hi ha conflicte, Però, clar, quan ja hi ha alguna opció de que hi ha un que es queixa, l'altre que vol, l'altre que vol... Temes entre veïns. A partir d'aquí és l'administrador, i tenim diferents administradors que confien en la nostra professionalitat en aquest aspecte, i llavors venen i ens ho deriven a nosaltres. És a dir, que tots aquests procediments o totes aquestes actuacions dirigides ja pel tema judicial ens ho porten perquè realment tenim força experiència en el tema aquest de comunitats. Molt bé, 93 201 57 27, i us llegiré una última consulta que m'ha arribat directament a mi. Una persona que diu que vol que els seus pares deixin l'herència no al fill en qüestió, sinó als nets. Si pot saltar-se el pas, és a dir, si els avis podrien deixar directament l'herència als nets, si us recomaneu fer-ho o no. Bueno, lo importante es que los testadores quieran hacerlo, ¿no? Es decir, que si ellos quieren dejar la herencia a favor del nieto y el padre de los niños está conforme con ello, no hay ningún problema. Es decir, que podemos articular la solución pues para gestionarlo. Os cuento, lo leo mejor, ¿eh? El padre tiene deudas y dice que si aceptara la herencia le embargarían. En cambio, si me heredan directamente los nietos, cree que no pasaría nada. Pero por eso os quería hacer la consulta. Vale, pues aquí jo t'explico un parell de coses més. Aviam, sempre pensem que el pare, en aquest cas, o sigui, si fem avi, pare i net, doncs el pare té dret a la legítima. I això és per llei.
a no ser que se'l desheredi, no? Per tant, si aquell dret de la legítima un ho renuncia, tots aquests creditors que té de deutes i tal podrien reclamar-ho en el nom seu. És a dir, podrien reclamar-li que ell té dret a aquella part de l'herència i, per tant, no pot renunciar perquè estaria renunciant en perjudici de creditors. Ah, imagina't, eh? O sigui, podrien obligar a acceptar aquesta part de l'herència. És això. No podria passar-ho directament als nets, a no ser que els creditors no se n'adonin i aleshores ho faci abans, no? Aquesta és una altra història. És a dir, clar, si els creditors no saben de la història familiar, no coneixen i no fan les actuacions judicials pertinents per perseguir tot això, doncs potser surt bé i l'herència passa al net sense que el pare heredi res i, per tant, així no tindrà diners amb els quals complir, no? Però si qualsevol creditor se n'entera d'aquesta circumstància, és en perjudici d'ells. No li cau al pèl, senzillament, que anirà a anar per lo seu, que també els hi toca, clar. Home, però és que és lògica. És lògica, també. Doncs, escolta, ja sabeu, tema d'herències, també especialistes a Català Reinon, sempre un luxe tenir-los, 93 201 57 27. Molt contents que estigui la Gemma ja recuperada, un petó enorme, Gemma. Gracias, muchas gracias. És la primera moto que va en marxa enrere. Això. Va lenta. Bueno, normal. Que me duele. Però d'aquí pocs dies ja veuràs, tornarà a agafar ritme. És l'acte, no?, de conseqüència directa de que has tingut un ensurt i llavors tot és molt despacito. En uns mesos no hi ha qui la pare, que la coneixem, eh? Jordi, moltes gràcies també. Ens veiem. Ens retrobem el proper dijous aquí a Fórmula Alessand i ara sí, arriba la tele a la ràdio. I no trepitgeu el Sergi, que s'enfada. Sí, sí. Valiu. A Radio Estel, Fórmula Alessand. Cuando al heredar, en lugar de sentirte un hermano, te hacen sentir como un primo, Català Reinon Advocats. Si tienes un problema, estamos a tu lado. Llevamos 25 años en Barcelona, Avenida Diagonal 449, segundo piso. Y las nuevas oficinas en Sabadell, carrer Església, número 7.